vol morir com es morien... Perdó. Vol morir com es morien els ocells buscant els arbres. Així sofren el seu secret soroll, tan alt que es perd la pluja de dolor sobre les branques, insensible matèria esgotant-se. Cendra. Si vas endins, trobar-se se'n riu de tu. Ja ni records s'hi abstracten. Aquella mà de l'arbre que no et lliurava el vent ni a dins, ni al mig, ni al centre et buscarà. La pots fundar esborrada si en queda vibració al vòrtex mal cosit on vas callar, conscient que extenuaves l'escorça d'extingir el vòmit sense nom de distingir. Si vas endins donar-se el monument del far, allunya aquella llum que va exigir-te exacte. A dins la casa és buida com un palau de nafres, llençols sobre la nosa de les taules i lleixes plenes de la pols de no anar fora. S'han extingit les restes i en devorem els rastres. Arcada. Ogival com una estança, l'alè de la madrèpora s'escapça. Ara l'absència és cendra, mirall sense carnatge, aire. Nucli. Es pot negar la llum quan parla des de l'aigua? La llum feta paisatge en dipòsits humits d'una memòria esclava d'arbre caigut a les flames de l'aigua, lliscant el no envellir, el no pastor d'oxigen, el nus de no ser cos, de no anar enlloc que no sigui tornada. Decapitat el far, han engolit el seu esclat les aigües i a l'abisme es fan trau per vomitar branques i llum des de l'obscura prohibició que et compromet de tanta mort haver de néixer. I el llibre acaba doncs, amb l'opòsit a tot aquest ànatos, que és la funció de supervivència, evidentment sempre encarnada per l'Eros. Començar. Acabar així, com una foca sobre, esquarterant-se els pètals per oferir-se en pell plena de polpa i el calze de les vànoves glatint rosada carn d'un ceptre que espera en un abisme de desig la llapada desfeta de l'insecte. Només així acabar. Gràcies.